Hola a tothom, en aquesta sessió anem a parlar d'usuaris i grups en Linux, com els gestionem i com els administrem des d'un entorn de terminal. Estic en una versió d'Ubuntu 20.04 i aquestes comandes són útils per als altres sistemes Linux també. Primer de tot, el que hem de saber és que els usuaris es guarden en aquest fitxer d'aquí. En aquest fitxer etc passwd, aquí tenim tots els usuaris que hi han definits en el sistema. És un camp que està separat per dos punts, és el separador del camp, i aquí tenim diferents paràmetres, com és, per exemple, aquest és el meu usuari, el nom d'usuari, que és Jordi, aquí ens indica que la contrasenya està xifrada en un altre fitxer que ara veurem, aquest és el número, l'identificador d'usuari, el user ID, aquest és el grup ID d'aquest usuari, aquí tenim la descripció que li podem posar, de nom, cognoms, el que vulguem definir-li. Aquí tenim on està ubicada la seva home, la home d'aquest usuari, i aquí tenim quina shell està utilitzant per aquest usuari quan es connecta. La 20 és la més comuna, hi ha altres shells, i què ens pot passar també? Doncs que un usuari, per exemple, no hagi de fer el login a la màquina. Si veiem aquesta shell definida en un usuari, vol dir que no podrà fer el login, no podrà obtenir sessió en aquesta màquina. Això a vegades es fa servir en usuaris que realment no han de fer sessió, sinó que executen processos o diferents casuístiques per les quals aquest usuari, diguéssim, no ha de fer en cap moment una connexió al terminal com a tal, com des del punt de vista d'usuari. Si aquest és el fitxer passwd, tenim l'altre fitxer que és el fitxer shadow. En aquest fitxer ja necessitem privilegis per poder-lo veure. Per què? Perquè aquí, en aquest fitxer, el que tenim és posat, entre altres coses, el que ens interessa és que aquí tenim la contrasenya d'aquest usuari de forma xifrada, amb una funció de hash. Llavors, quan veieu que un usuari té tota aquesta ristra aquí informada, fixeu-vos que aquests, per exemple, no la tenen, és que no tenen aquesta contrasenya definida de forma xifrada, i en canvi aquest usuari Jordi doncs, sí que la té definida. Per tant, entre aquests dos fitxers és com gestionem o on s'emmagatzema la informació dels usuaris en un sistema Linux. Llavors, què podem fer? Doncs una primera acció que podem fer és afegir un usuari. Aquestes comandes les hem executat en mode de privilegis, per això estem utilitzant sudo, no? Què faríem? Faríem un user add, amb el -m li diríem que ens creï la seva home, és a dir, ens crearia la barra home i el nom de l'usuari que li posem. La -s és per dir-li quina shell volem que ens utilitzi. Per defecte utilitza-li la 20sh. Si volem utilitzar la 20 doncs li hem d'especificar en el paràmetre -s. Recordeu que si teniu dubtes de cadascun d'aquests paràmetres que són, podeu mirar l'ajuda de la comanda i us ho dirà. I també li podem posar, dintre dels comentaris, podem posar-li, per exemple, anem a crear un usuari que es diu Tomeu Penya, doncs aquí li posem el que seria el nom d'aquest usuari. I al final l'únic que hem de fer és indicar-li el username. Hem de distingir entre aquest username, que serà el nom d'usuari, en el qual ens connectarem, i aquest és el nom extès de l'usuari. El nom, diguéssim, això seria l'identificador, el user ID, el nom d'usuari, el nick, i aquest seria doncs, el seu nom extès. Si ara fem aquesta comanda i, per exemple, afegirem un altre usuari, n'afegirem dos, afegirem un altre usuari que és la Clara Segura, per exemple, estem adoptant aquesta política que és molt comuna, que és la inicial del nom i després el que és el primer cognom. Amb aquestes dues instruccions el que acabem de fer és afegir aquests usuaris. Com ho podem veure si els hem afegit aquests usuaris? Doncs, per exemple, si fem el cat de l'etc passwd, què veurem? Que al final de tot, veieu, aquí ens apareixen els dos usuaris que hem definit. Els usuaris que diguéssim serien de sistema, o sigui, els usuaris que no són de sistema, més ben dit, el seu user ID comença a partir del número 1000. Si fixeu l'usuari Jordi, que és el que es va crear per defecte quan es va instal·lar el sistema Ubuntu, doncs tenia el número 1000, aquest seria el user ID, en el cas del Tomeu Penya el user ID és el 1001 i el grup ID és el 1001. I la Clara Segura és el 1002 i el 1002 com a grup ID. Aquí ens ha creat les homes i ens ha assignat la shell. Si ara fem un llistat de la home, veureu que doncs, ens ha passat a crear aquests dos d'aquí. Per exemple, seria aquest d'aquí i aquest d'aquí. Per tant, tenim ja les homes creades. Què ens faltaria ara? Doncs
perquè puguem utilitzar aquests usuaris seria assignar-los una contrasenya. Com podem assignar una contrasenya a un usuari? Doncs amb la comanda passwd. Agafem i li diem que volem assignar la contrasenya d'aquest usuari. Ara ens diu ja directament que informem la nova contrasenya, la repetim 2 vegades, i ja té definida aquesta contrasenya. Com podríem veure-ho si anem en el shadow que hem vist abans, perdó, hem de llistar el contingut d'aquest fitxer. Fixeu-vos, aquí veieu que el que és l'usuari té penya ja té definit tota aquesta ristra que seria la contrasenya xifrada. En canvi, per exemple, aquest usuari, aquí ens surt aquesta admiració, doncs encara no té definida cap contrasenya. Per tant, el que podríem fer és el mateix per l'altre usuari. Li definim una contrasenya i d'aquesta forma ja tenim aquests usuaris definits amb la seva contrasenya. Com podríem provar si aquest usuari l'hem definit correctament i pot fer login correctament? Per exemple, des de la nostra terminal on estem podem agafar privilegis d'aquest usuari, és a dir, entrar com si fóssim aquest usuari, sense haver de fer login en el sistema, és a dir, des d'aquest propi terminal. Jo ara podria sortir d'aquesta sessió i connectar-me amb una sessió d'aquests altres usuaris, però per evitar fer aquest canvi, jo el que faré és accedir, per exemple, a l'usuari de la Clara Segura. Com podem fer això? Amb la comanda su. Su s'assegura, ara em demana la contrasenya d'aquest usuari i fixeu-vos que ara la shell ja m'està indicant que jo estic amb aquest usuari Clara Segura. Si ara faig un cd, què passarà? Doncs que hauré canviat a la home d'aquest usuari. I a partir d'aquí, si surto, doncs ja torno a estar en el meu usuari Jordi. Per tant, és una manera que també podem escalar privilegis o canviar privilegis més que escalar, perquè no és a un altre usuari que tampoc té privilegis, doncs podem fer aquest canvi, podem executar en nom d'aquest usuari, sempre que, evidentment, tinguem la contrasenya. Una altra cosa important és que aquests usuaris, quan es defineixen, no tenen permisos per fer sudo. És a dir, quan nosaltres volem fer una comanda que l'usuari nominal no té privilegis, necessitem que tingui privilegis d'administrador, de root, executem la comanda sudo i la comanda que volem executar, com ara hem estat fent. Què passa? Si ara faig l'usuari, per exemple, entraré una altra vegada en l'usuari de la Clara Segura, d'acord? Estic aquí. I ara, per exemple, intento fer sudo cat etc shadow. Em demana la contrasenya d'aquest usuari, però fixeu-vos que em diu que aquest usuari no està al fitxer de sudoers. Diu s'informarà d'aquest incident, no en fitxer de traça. Què està passant? Quan nosaltres creem aquest usuari, per defecte no ha anat a parar al grup de sudo. Com podem afegir, i ara hi entrarem en l'apartat també de grups, doncs nosaltres després podem canviar un usuari fent un user mode. Si abans fèiem un user add per afegir-lo, amb el user mode, el que podem fer és afegir-lo, serien els paràmetres aquests d'afegir a un grup, menys AG, doncs el que faríem és afegir-lo al grup de sudo per aquest usuari. I d'aquesta manera estem afegint, i ho farem el mateix per l'altre usuari, els estem afegint a través de modifico aquest usuari, que sempre poso al final de la comanda, perquè s'afegeixi a un grup que es diu sudo. Ara quan veiem els grups veurem on està aquest grup. I així els he modificat. Si ara torno a fer l'accés a la Clara Segura i ara torno a executar, fixeu-vos que ara ja m'ha deixat entrar, no? Em diu que si vull executar una comanda doncs ho faci així. Fixeu-vos que ara jo ja puc fer sudo amb aquest usuari. És a dir, ja puc, doncs aquest usuari ja està en el que es coneix com el grup de, ja és sudoer, ja està en el grup de sudoers, i per tant ja pot executar la comanda sudo i obtenir privilegis de root per executar segons quines tasques. Surto d'aquest usuari. Per tant, els usuaris, faig un últim comentari abans de passar als grups, jo també puc modificar, per exemple, qualsevol dels paràmetres que hem definit, modificarem la shell a una shell que no ens permet fer login. Per exemple, seria aquesta, no login, dintre de user has been no login, per exemple, per aquest usuari. Modifico, el que estic fent ara és modificar
aquest usuari perquè la shell canvi a aquesta que he especificat. I aquesta que he especificat és una shell que no ens permet fer el login com aquest usuari. Per tant, què hauria de passar ara? Doncs que si jo torno a fer, intento connectar-me com a Clara Segura, fixeu-vos que em diu que aquesta compte no està disponible. No té una shell en la qual jo em pugui connectar i, per tant, actuar en nom d'aquest usuari. No puc fer aquest login. Si ara, de fet, anéssim a mirar el fitxer PASWD, fixeu-vos que aquesta comanda de user mode el que ha fet és canviar-me aquesta shell. Veieu? L'usuari Tomeu Penya té aquesta shell, la 20 que és la que ara estem utilitzant, per exemple, és l'usuari Jordi, que la tinc aquí. Li he posat no login i el resultat ja l'heu vist, ha estat que no puc connectar-me com aquest usuari. Jo el que puc fer és tornar a canviar amb el user mode, jo vaig canviant tantes vegades com m'interessi a mi, els paràmetres que calguin, no? I ara el que faig és que la shell, almenys S és el paràmetre que es fa servir per especificar la shell, l'especifico com a 20 i per tant, si ara torno a fer aquest su, ja em deixa entrar dintre de l'usuari Clara Segura. Per tant, el tema de la shell també és important quina està definida i si volem que algun usuari no pugui tenir accés en aquest sistema, doncs ho faríem d'aquesta manera i no podria fer el login en aquesta manera. Això per la banda d'usuaris. Els grups, doncs, bastant similar. Els grups estan en aquest fitxer d'aquí, etc group. Veieu? Aquí tenim els diferents grups creats, per exemple, doncs n'hi hauria varis, no? El grup de root, per exemple, i fixeu-vos, aquest seria el grup de sudo, d'acord? Els grups també poden tenir contrasenya, habitualment no se'ls defineix, no es fa servir, tenen un grup ID, un identificador de grup, i aquí el que tenim és tots els usuaris que formen part d'aquest grup. Fixeu-vos, el grup de sudo és el que ens permet doncs, precisament invocar la comanda sudo i ja tenim que aquests 3 usuaris formen part d'aquest grup. D'acord? Llavors, com afegim un grup? Doncs senzill. Jo puc fer un grup add, doncs, en el qual afegeixo un grup que, per exemple, serà el grup de suport. Amb això el que ens farà és, si tornem a veure el fitxer de grups, fixeu-vos que al final ens ha aparegut aquest grup de suport i aquí ens queda muntat. Jo puc afegir un grup de suport 2 i després també puc carregar-me'l. Grup add, grup del. També tenim el user add, tenim el user del. D'aquesta manera, doncs, tenim gestió d'usuaris a nivell bàsic, gestió de la shell i dels seus paràmetres que tenen associats a aquests usuaris, gestió de grups, i després, si ara volem afegir, per exemple, aquests 2 usuaris al grup nou que hem creat, doncs el que podríem fer és un user mode, no? Menys AG, doncs, del grup, podríem afegir-los aquí, afegiríem el grup suport, l'usuari, per exemple, de la Clara Segura. I si volguéssim afegir doncs, també el del Tomeu Penya, doncs els afegiríem així. I d'aquesta manera, si ara anem a fer el grup, veieu que ja tenim que aquest grup de suport té associats aquests usuaris, aquests 2 usuaris. També tenim la comanda ID, que és una comanda que ens permet veure per un usuari, si no posem cap paràmetre, ens diu el nostre usuari en el que estem connectats, ens diu l'UID d'aquest usuari, el grup ID d'aquest usuari, que aquest seria el grup principal, i després els grups en el qual aquest usuari està afegit, està donat d'alta. Per tant, en aquest cas el Jordi, com que és l'usuari que es va crear per defecte en el sistema, doncs està a més grups, però si fem aquest, per exemple, l'ID de l'usuari de la C Segura, el seu user ID és el 1002, el grup ID és el 1002, el mateix, però fixeu-vos, els grups als quals pertany, els grups secundaris que es coneixen per aquest usuari serien doncs el seu propi grup de l'usuari, el de sudo i el de suport, que són les operacions que hem fet nosaltres doncs, afegint aquests usuaris en aquests grups. D'acord? Per tant, d'aquesta manera tenim ja usuaris i grups i sabem com gestionar-los amb aquestes línies de comandes, amb el user add, user del, grup add, grup del, modificant doncs, els valors o els paràmetres que pertoqui. Recordeu sempre que teniu la comanda
man, no? En el qual aquí tindreu tota l'especificació dels paràmetres que es poden configurar i que es poden fer servir, etc etc. Com veieu, són moltes els paràmetres que es poden configurar. Però bàsicament, per entendre i per veure una mica com funcionen els grups, doncs així ja és suficient i podem crear aquests usuaris i gestionar-los. Doncs perfecte, moltes gràcies.